El 2008, les solucions que van intentar buscar a l'antiga crisi ens van posar encara més en el pou. Van fer que els treballadors i les treballadores, la majoria treballadora, els xicotets i mitjans empresaris, patiren més que mai, que els costara més que mai poder tornar-se a activar. I s'aixida va ser un fracàs. Precisament ara, les solucions han de ser totalment contraris. Hem d'activar i hem d'estar al costat, i ho estem fent. Ho estem fent amb totes les mesures que li estic contant. Mire, hem estat amb 65 empreses diferents de menjador, indemnitzant, com es deia, suportant el seu sou. Hem fet també amb les escoletes infantils. No ho han fet altres comunitats de la dreta. No ho han fet. Tant que pregunten, tant que diuen del 03. No han fet, no han sostingut a les meves empreses, no han estat seguint ajudant-los als seus treballadors i treballadores. La immensa majoria d'elles, treballadores dones, que treballen en precari i que, evidentment, si no tenien aquesta ajuda, no haurien pogut tornar a obrir. Volem que tornin a obrir quan estiguem en disposició sanitària de fer-ho, per a que torni a prestar-se aquest servei i perquè, de veritat, és un servei essencial que ens ajuda a totes i tots a reactivar també l'economia. I parlava també de la generació de llocs de treball que s'estan fent de forma directa amb totes les construccions i inversions en infraestructures educatives. He sentit també les darreres setmanes que semblava que anàvem a retallar també en construcció de centres educatius. Mire, si és un bulo més de la dreta, que just aquesta setmana hem afegit 31 noves delegacions en ajuntaments pel valor de 51 milions d'euros. I li vull explicar una, que generarà molts llocs de treball i molta felicitat també. El Centre Específic d'Educació Especial Raquel Payà de Dénia, 6,2 milions d'euros. Per tant, no es tancaran els centres educatius d'educació especial, no, i tampoc s'acabarà amb la inversió pública per a seguir generant ocupació i benestar per a totes i tots. Gràcies. Gràcies, senyoria.